I els que no hi són, doncs no hi són. I ja estem i els que hi estem. I els que no hi estan, doncs no hi estan. Anem a començar pel principi, el millor lloc on es començar aquesta història. Hi havia una vegada un castell, a les coses de cocodrils, les torres, els guàrdies, tot allò que té un castell. Ui, mira que bonic que fa el sol enmig de la porta del castell. Ui, sí, boniquíssim. Facen la foto que vulguin, però tenen que saber que això no és un sol. Ah, no? I què és? Què oi és? És un ou fregit. Si voleu, es conta la història. Fa molt anys. Oh, aquí soc jo. Feliç. Bueno, feliç tampoc no era. Si anava als tornejos de vegades i sempre me'n deixaven guanyar. M'anava més que ningú. Mon pare, amb un fort atac, de botà, i ma mare, després d'un monstruós dinarot, esclatà com una cerda. Regna. Estic sol en l'univers i tot el món s'encarrega de recordar-me una cosa que me falta. Fills d'una esposa! Fills d'una esposa! Fills d'una esposa, majestat! Què us pareix aquesta majestat? Uf, no, passa família. I aquesta majestat? No, massa pressupost per a sabates de cristall. I ja sabeu com estan les coses del regne. I aquesta? Rica hereva, fill dels servents, són fàcils. Uf, estan són només de veure-la. Majestat, us recorde que cada vegada queda menys mentida. Tinc la solució, Ferran el xerraire. Ah, sí? I quina és? Mireu, anem a fer com en els contes. Jo faig com que estic malalt, publiqui un edicte i així aquella que aconseguisca salvar-me en compensació podrà casar-se amb mi. Què et pareix? No, si a primera vista no pareix tan roí, però vos creu que alguna vindrà a salvar-lo? Venga, Ferran, que te la guanyes! Ajuda a maquillar-me, que tens que fer esta un desconegut mal que cap metge, sanador, fetier o herberal cirurgià coneix. Així doncs, aquella que aconseguisca sanar-lo i salvar la seva vida en compensació es podrà casar-se amb ell. Oh, Déu meu, quin desastre! Només dues han accedit de tot el regne per a salvar-lo. I quines dues, mare meua, quines dues. Ferran! Ja han vingut? Sí, ja estan així. I quantes són? Més d'un centenar. Oh, bé, més d'un centenar. Segur que hi ha alguna que m'agrade. Ho vereu. Sí? D'aquest centenar eliminat a les de més de 70 anys, a les de menys de 10 anys, a les garbes i a les que li medien les ungles dels dits de més de 10 centímetres. De veritat? I quantes han quedat? 50. Oh, bé, 50 és un bon nombre. Segur que hi ha alguna que m'agrade. Sí, però he eliminat a les que feien pudor, les que no tenien dents i les que se tiraven pets en la fila. I t'ha fet això? Quantes han quedat? 10. Oh, 10. D'acord, doncs què passa? Sí, però d'aquestes 10, 4 s'han barallat i s'han fet ferir. Com no passen les 6 que queden, el que va ser per acabar ferit va ser... Sí, ja passa. Senta.
Y, damas y caballeros, els candidats del príncep. No, al gat de ta tia. Això sé que hi ha. A veure, sentir-lo molt abans dels prínceps tenia molta tirada en l'estil femení amb qualsevol cantant estil Ave Maria. D'acord, però segur, doncs que hi sap en el territori de recerca. Segur que hi ha alguna que m'agrade i vulgui casar-se amb mi. No fas res. Has de moure més ràpidament les ales. I sobretot tindrà una actitud levitant. Una actitud levitant? Una actitud levitant? Què rebota significa una actitud levitant? No, així, amb aquesta actitud mai t'ensenyaré a volar. Però si tu no saps. D'acord, jo no sé, però conec la teoria de lleis físiques que permeten un cos gros, sòlid, pesat com el teu, que després funciona més per ser. Grossa? M'has dit grossa? Vinga, xiques, no baralleu. Les gallines no han volat mai, ni mai volaran. Per què no dediqueu a alguna cosa més productiva? Com conrear raxa, vorejar a terra perquè es crien bons, sabrosos i ombrigols. Sí, clar, amb aquesta actitud mai no evolucionarem. Seguirem sempre aquí, en aquest avorrit país de gallines. On sols hi ha dacsa i ombrigols i gallines. També hi ha alguna realitat? Tu calla. En fi, Pepeta, no te remei. Tu segueixes filofejant i llegint llibres que veuràs com se t'asseca aquest cervell de gallina botxa que tens. Nosaltres a la nostra. Això sí que vosaltres a vosaltres a la nostra. Una actitud levitant significa que has de pensar, de convencerte, que no peses, que eres una ploma, que vas a levitar, a sudar en el aire. Això és. Però si jo pense, però després, patacló. Això és perquè no penses prou. Si salen en aquest coro, no van a pensar. Ah, no? No, vola perquè està convençut que no pensa, que va levitar. Así, ¿estás segura? Completament. Pues em sembla que aquell colom s'està perdent la seva titularitat. Terra! Oh, Déu meu, com siga que diuen des de les gallines. Perdona-les perquè no saben el que fan. Et promet que no ho tornaran a fer. Però tu fas el teu botxes, que feu com a la seva. Sí, boig, clar. Vosaltres sí que esteu boig. Heu ofès el Déu de les gallines en les vostres pràctiques i per això el cens està caient a trossos sobre els nostres caps. Doncs és un tros de cervell estrany. Que hi ha tres. Ah, de segur que porta una maldició. Si no llegim, mai no ho sabrem. A veure. Es fa saber que el nostre príncep es troba greument malalt d'un desconegut mal que cap metge, sanador, fetiller o barber cirurgià coneix. Així doncs, aquella que ha aconseguit casanar-lo i salvar-li la vida
En compensació podrà casar-se amb ell. Fotre, un príncep, que bé sona això. Bé, però tu saps què és un príncep? No tinc ni idea. Doncs és una cosa així, alta, llargueruda, sense ànim ni cresta, i amb una cosa horrible a la cara que es diu nas en comptes de bé. Malgrat això, està malalt, molt malalt. Estic segura que les seues malalties el guareixen amb una bona alimentació a base d'ous. I com que les gallines sempre han sigut un poble solidari, suggerís que anem a ajudar-lo. I qui anirà? I ara anem, tu. Jo? Per què jo? A veure. Perquè saps com un príncep. Perquè és molt llesta. I sobretot perquè saps volar! Pobre, deu haver-se fet mal. Creus que s'ha d'aquesta? Segur, de la gent que té sort es diu que té una flor en el cul. I no sé si t'has fixat, però Pepeta té una flor i xerrer. Parlant de jardí, Raquel, te veis a com un lombricós? Ah, però tu no t'estimava més del lugar. Doncs a mi que no me vaig en tocat de nas, que jo agafe mort i que s'apague.
cridat? Sí, sí que m'ho cridat. No, jo no sé cridat. M'he haver dit, aquell quadre està tort i vos heu entès molt, però no. Sí, sí que m'ho cridat, escolta. Doncs que no vagin tocant els nassos, si no en voleu, agafen mort i que s'apanyen. Aquest sóc jo? Sí, sí que eres tu. D'acord, sóc jo, però parlava de broma. Senyora, muy poques bromes. Va, no us poseu tan seriosa. Què vas... Jo fins fa un moment era un príncep. Què vas a fer a mi? Em partirà un raig? No voleu idees. No, si jo no... Però... No us veus a vos un amor d'efectes especials? No sereu d'aquells endevinadors? Majestat, m'ofeneu. Doncs, aleshores com? Tinc dret a saber-ho. Jo sé que eres professional. Va, no us poseu tan tràgics. Què voleu a canvi? Un agallador? Els construiré un cementeri. Vull portar-te a l'inframont. I per què no s'emporta un jonet, que pesarà el mateix que jo? Així ho ha volgut la sort. La sort? La mala sort voleu dir. A veure, anem a fer un tracte. Que si en 3 dies no me ningú a rescatar-me, em portes amb tu. I si no, jo me'n vaig. Què et pareix si mentre juguem a les cartes? Però no faig jurar que... Fem unes cartes. Poques de res. Va, poques de reis. És una bona jugada. Però res que fer amb escala de colors. Què en deu serà? Una costella? Bueno, després me la dones. Què et pareix si juguem a altra cosa? Però podria jugar a un joc més cavallers. Vale. És una sort una mica sospitosa. Estàs insinuant que jo fas trampes? No, si ja vam tirar jo la cosa molt injustament. Però no podríem jugar a l'altra cosa, per exemple, els escacs? Oh, els escacs, perfecte. T'he de dir-vos que no ho posaré fàcil. El ben ve d'allà, que no em venia aquest color. De segur que s'ha deixat arrossegar pel vent. Així que tinc d'anar en aquella direcció. Bon dia, tingues i també, filla. Coneixes el llenguatge de gallines? Què? Parla més alt, que sóc una mica sorda. I si coneixes el llenguatge de gallines? Clar, bonica, he tingut algun contacte amb vosaltres. I què fas tu per així? Veuràs, un os a gallina. Jo visc en el camí i ara anava buscant alguna cosa en complir la panxa. Ja fa molt que no m'aneig les barres i estic sentint com els meus budells em donen grans de somriure. Ah, doncs no us veu, ara mateix us poso pareïdors. Que bona pinta que fa. Sabria amable i directa cortesa? Com sabeu el meu nom? Oh, les princesas en moltes coses. Com me deia, quan te vist acostar-te, però sí que el mismo sap. I no m'he equivocat, en realitat sí, perquè pensava menjar-te a tu entrada.
Però a la teva bona acció has d'aconseguir saciar la meva fam, salvar les teves cuisses i entendre el meu endurit cor. Per tot això et faré un regal. Tingues aquesta paella. És màgica i estic segura que podrà ajudar-te a arribar al lloc on vas. Ya sé una sabieta y cómo reutilizarla. Oh, sí, clar, no et preocupes, tu mateixa ho aniràs descobrint. Perdona si no te la dona neta, sempre he sigut una mica perezosa. El que es una bobina. Deies? No, res, que eso també està molt gallina. Sé, què vols que està bé? I ara, si no t'ocupes, m'estavaré un poquet. Serà millor que te'n marxes, no farà cas quan marxe encara em quedes, saps? Sí, clar. Apagaré el llum, si no, no podré dormir. De poc em quedes entre cuisses, tant com les estime. Ah, ja està, ben lluenta. I ara veig quina és la teua matxa. Com que és una paella, de segur que serveixes per a fer a paella i menjar, així que tindré que provar un consum. Paella, paelleta, 1, 2 i 3. Fes que aparega menjar en un no res. Res. Doncs tindré que provar el consum infal·lible de gallines. Ocus, pocus, croquetus, en menjar, convertiste tu. Res, saps què et dic? Cafè punyetes. Ostres, així que la teua màgia és que quan llances tornes com si fos un boomerang. Ara tinc un altre problema. On et portaré? Al cap? Massa difícil. De bailada? Incòmode. Ah, ja està. I ara a buscar aliment. Quem manaria a mi ficar-me en aquest grigall? I més per un príncep. Que guanyi de salvar un príncep? Si almenys fos un altre grigall el que haguera de salvar... Bé, aquest és un bon lloc, metge. Ets un faisà? No, no tenen aquesta cresta. Un ànec? Tampoc. Sé com són perfectament. Una perdiu... Ah! Ja ho tinc! Eureka! Ets un gall! La veritat és que i és una via natural. Veig què diu de tu. Els científics diuen que ets un au, encara que ningú t'ha vist volant. Per això m'ha resultat tan fàcil atrapar-te. Pesta, llibres! Nunca dieu allò interessant, si és comestible o no. Bueno, crec que vaig a ser la primera rabosa del món que veig el gall. Què et pareix? Ara proteix, com quina regalàs? Ah, veig la de dir cruixent a la paella. Aquí veig una paella. Que estrany. Nunca l'he damunt de l'arbre. De segur que aquesta no és la meva, està massa neta.
Menuda payeta. S'ha perdut el meu doll! L'haveu vist? No! Ha ido para allá. Oh, ara que estem ben junts, em vols contar què fas tu per ací? Moral, el meu pare m'ha tirat de casa perquè no sé cantar com un gall. I ja n'hi has après? No, sé fer quasi tots els sons dels animals. Sé lladre, rugir, miola, quasi tot, però no sé com cantar un gall. Sí, clar, i de què serveix tot això que saps fer? Com creus que he sobreviscut fins ara? Si se m'acosta un gat salvatge, lladre o dure com un llop. Si se m'acosta un llop, xiule com una serp. I la rabosa? Era sorda com una reia. Vaja. I tu, encara sí? Bo, és una llarga història, te la contaré mentre caminem. Un dia, mentre que estava ensenyant a volar a una buscava, Ser o no ser? Aquesta és la qüestió. I vos, estimada amiga, com voleu portar-me a l'inframón? Si no sou més que un muntó d'ossos. No us burleu de mi, majestat. En bon embolic m'heu ficat. No sé què diran meus superiors. I tot pel vici del xoc. Què et pareix si negociem? Sempre esteu igual, negociant, negociant. ¿Qué debo ir a hacer? Si yo nací en el Mediterráneo, son valencians i els valencians tots uns negociants. No pareix que tinga moltes alternatives. Veràs, com dones una mica de pena, et vaig a proposar una salida un poquet més airosa. Soc tot orelles. Jo faig com que em mor, i quan ja estic mort, faig com ressuscite. Què et pareix? Fatal, què m'ha de pareixer? Bueno, torna'm els meus ossos. Ten els teus ossos. Em diu que les coses no van bé. Un cartell, què diu? A veure, doncs, no sé llegir. Jo sí, lleva. Oh, Déu meu! Què diu? El príncipe és mort. No plores, dona. Has fet el que has pogut i m'he fet un desconegut. Sí, però de què ha servit, De res, en tornem a les buides. No pares d'això, que sempre és un gol. Jo faig el que vull. D'acord, fas el que vull. T'acompanya a casa? No, primer vull veure a cada vecina aquella que s'ha mort sense esperar-me. Quanta
Apareixen. ¿Y si cenaré? Apareix, que segur que aquest no se los tiene la tuca y la por del fin. Esperad un cargador de Malaverán. De Malaverán serà ta tia, cara de botifarra. Espera, que ja l'apanyillo aquell. Si us agafi, Sí, veureu. Ramon, estat al front. Ostres, que li he pegat al príncep. Ostres, que s'està assant. Es pot saber quin escàndol és aquest? És que a veure si un no es pot morir tranquil. Miracle, miracle, el príncep està viu. Clar que estic viu, i tan viu. I aquesta horeta que m'ha arribat, què? És un ofegit, majestat. Ah, és un ofregit. M'encantaria donar uno, però no tinc temps. Farà una combinació amb elles? Perfecte, majestat. Majestat, majestat. Sí, Ferran? Recordeu l'edicte? Així doncs, aquella que aconseguís casar-lo i salvar la seva vida, en compensació podrà casar-se amb ell. Oh, és veritat, ella és qui m'ha salvat. Però, príncep, com la teva paraula és paraula de rei, jo me la redo així. Vols casar-te amb mi? Teniu dret a casar-se amb mi. No us preneu malament, però si no us importa, m'agradaria més passar-me a fer-me a l'hospital. És que ahir he salvat bien. Uf, menys mal. Menys mal. Aquesta gallina... Doncs ara publicaré un sedicte, ja que sóc el rei. Príncep, els teus edictes. Tens una broma? Primer, vaig a prolongar uns quants edictes. Mana la construcció d'un... Quin animal era? Gallines, senyor. La construcció d'un galliner dur. Segon, tots els nits soparé un parell d'ous entre ells. I declaro que és plat nacional. Us pareix bé? Oh! Quart, teniu algun joc en el vostre país? Sí, la gallineta fega. A partir d'ara serà l'esport nacional. I cinquè, decidís aportar per d'acord unànim de mi mateix i de jo un ou fregit com a escut d'armes del regne. He dit, signat el rei. Doncs jo no hi crec res, Ignaci. És més, crec que vostè ens enganya i que això és un sol de Sant Juno i que aquests xiquets i xiquetes senten els seus bolets, regals, bozos. No hi havia ni un castell, ni un palau, ni res, Ignaci. Com a molt, hi havia un camp de transgressió i poseixa. El que tens que saber és que hem gaudit una estona en esta història i com que l'any que ve el curs de Giuseppe no estarà, us desitgem un bo curs. Gràcies. Aquesta és l'obra que han fet sisè fil. Poquet a poquet se ficaran ahí i sabeu que són Santi, David, Marta, Toni, Raül, Carles,
Sisim, Ana, Ana, Rocío, Marina, Rocío, Aroa, Lucía com a protagonista, Ana Mari, Luca, Pablo i carinyet, que tu també formes part de, i Zoe i Ruth també ixen. Dog goes blue, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks and quack, and fish go blow, and the seal goes ow, ow, ow. A certain sound that no one knows. What does the fox say? Chasing mice and digging holes, tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly host, will you communicate by more? How will you speak to that? What does the fox say? What the fox say? What the fox say? What does the fox say?
in the house.